Totes les tardes tens una cita radiofònica. La Sònia Ferrer t'espera a l'Ona a la tarda, de 5 a 7. I woke up early to baby blue eyes from afar. Whoa, whoa, whoa. And when the sun comes through, lights you like the angel you are. Whoa, whoa. I know I do you wrong. When I'm with you, I've been gone. With every season change, it looks the same November to June. Whoa, whoa, whoa. And on these empty streets, skip a beat, the flowers don't bloom. Whoa, whoa, whoa. Bé, doncs fa una estoneta aquí a la Torre parlàvem de les estrenes cinematogràfiques de la setmana i la nostra companya Lola Galván també s'encarregava de criticar aquelles pel·lícules que ha pogut veure. Avui tornem a comptar amb una gent que dies enrere ens va acompanyar. És la gent de Zolen Film. Zolen Films, ara ho diré bé. El director de la nova pel·lícula, Más allá de la imaginación, és en Toni Villazán. Bona tarda, Toni. Hola, bona tarda, Sònia. Tenim aquí també amb nosaltres la guionista Eva de Sales. Bona tarda. Hola. Vosaltres dos ja havíeu estat aquí a la Torre. Tenim dos nous convidats que encara no havien vingut. La Judit Gómez, que és actriu i també maquilladora. Bona tarda. Hola, buenas tardes. I en Guillermo de Sales, que és ajudant tècnic. Bona tarda. Hola, buenas tardes. Per començar, sí que us he de dir que la darrera vegada que vam parlar ho vam fer sobre El bosque del pantano, la vostra anterior pel·lícula. Avui entrava a YouTube perquè els nostres oïdors ho sàpiguen, poden trobar la pel·lícula de forma íntegra penjada a YouTube. M'he trobat amb 15.329 visites. És a dir, podríem traduir-ho amb 15.329 persones que han vist la pel·lícula a través de la xarxa. Això és una supergran notícia, no? Molt, molt bona notícia perquè en 3 mesos hem lograt el que no pensàvem. Estan arribant a més comentaris molt positius, jo he pogut veure uns quants. Tinc aquí l'ordinador al davant, ho puc mirar ara. Muy buena película, estos chicos tendrían que darles una oportunidad, uno de estos que están arriba, ánimo, que la próxima película seguro que saldrá mejor aún. En ocasiones películas amateur como esta llegan a captar más la atención y divertir al espectador que muchas películas con superproducciones pero sin alma. Oye, qué buena peli, me dio tristeza al final. Són pel·lis caseres? I bé, com aquest, doncs, n'hi ha moltíssims de comentaris. Esteu tenint molt d'èxit a la part de l'Amèrica Llatina, oi? Sí, sobretot a Mèxic, Argentina i Estats Units. Una passada. La veritat és que és el top 10, el top 5, són els 4 primers. Molt bé. Us ha engrescat, suposo, això també de cara a la nova pel·lícula. Sí, la veritat és que és una ajuda que la gent col·labori i pensi que hi ha gent que està fent això. Ara, a la distància, després d'haver fet El bosque del pantano, com veieu la feina que vau fer? Quines coses milloraríeu? Bueno, hemos ya mejorado en esta nueva película. Por ejemplo, en el guión, que es mi parte, lo tenemos más estructurado, no es tan ¿cómo se dice la palabra? Bueno, que antes no teníamos nada pensado, lo teníamos que pensar en el momento, ahora está todo... Improvisado. Exactamente, improvisado. La parte técnica también, tenemos ahora un micro, tenemos una cámara un poquito mejor, és decir, que todo hemos mejorado. D'acord, perquè evidentment hem de recordar que vosaltres treballeu de forma amateur, almenys de moment. Això mateix, el nostre treball és sense ànim de lucre, llavors és al cap de setmanes, durant la setmana per la tarda, els ratos que tenim, doncs aprofitem per fer això. Heu trobat en el cinema la vostra afició. Això, es podria dir. És a dir, hi ha gent que se'n va escalar, hi ha gent que agafa la bicicleta al cap de setmana, vosaltres agafeu la càmera, els micros, i us n'aneu, en aquest cas, a la muntanya. Más allá de la imaginación és una pel·lícula que heu rodat al terme municipal del Montmell i en concret al Marmellà, que és un municipi d'aquests que estan abandonats, oi? Sí, és el lloc que amb aquesta pel·lícula hem dit que era el millor. Per què? És com és molt sinistre, no sé, no hi ha llocs per aquí a la vora que siguin com Marmellà. D'acord. A veure, la Judit i el Guillermo, que estan molt calladets. Què us va semblar el poble la primera vegada que hi vau anar? A mí me gustó mucho, no me lo esperaba que fuera así, sobre todo la parte de la iglesia y la parte de atrás, donde están los... Hi ha un cementiri. Un cementiri.
Yo fui en plan visita turística con este par de dedos que nos llevaron y muy bien, la verdad, però da bastante yuyu. Sí? Sí. Fa por, és a dir, que el poble ja de per si fa por. Sí. I durant el rodatge heu sentit aquesta por? Heu sentit alguna cosa estranya? Home, sempre tens el respecte de que estàs en un poble abandonat i sempre es diu coses que han passat i això, i la veritat és que et dona bastant de respecte. Perquè és un poble sobre el que s'han explicat moltíssimes històries, oi? I és un poble en què es comenta, no?, que s'ha fet potser bruixeria o que la gent ha anat a veure si podia gravar psicofonies i totes aquestes coses, oi? Sí, aunque se hayan explicado estas cosas, por ejemplo, en la película no se detalla nada de esto. No nos hemos centrado en que haya brujería ni nada de esto en esta película. Es otra historia. Pero bueno, que más que miedo, porque vamos con el tema del miedo, pero en realidad esta película miedo no es. Es más intriga que terror. D'acord. És una pel·lícula seriosa o fins i tot hi ha moments en què podem arribar a riure? Sí, Hi ha molts moments que podeu riure. És un mix, com diria. És com una comèdia de Suspens, terror. terror i comèdia. I què narra la història? Feu-nos una mica la sinopsi. La guionista, Eva. Sí. Siempre me toca a mí. Bueno, pues una familia se muda a la casa que les ha dejado el abuelo en herencia y bueno, el hermano mayor descubre que cerca de donde se acaban de mudar hay un pueblo abandonado y que hay la historia pues de un asesinato y leyendas de fantasmas. Entonces se lo cuenta a sus hermanos pequeños que comienzan a alucinar, pues imaginándose mil historias. No sé, el hermano mayor no se lo cree demasiado hasta que encuentra a Mary, que es una chica del pueblo, y ella sabe la historia. Así que junto con estos hermanos pues intentan investigar esta historia que nunca fue resuelta. D'acord. El poble a la pel·lícula no està abandonat, per tant. Sí, está abandonado. I la Mary d'on surt? Es del pueblo donde se han mudado. Ah, es d'acord. decir, a las afueras del pueblo este pues estaria el poble abandonat. Li hem ficat un poble al costat. D'acord. Heu creat un poble per tal que la història tingués doncs aquest sentit, no? I que pogués trobar-se amb aquella altra persona casualment, no? I que poguessin passar tota aquesta sèrie de coses. Molt bé. Quines diferències trobarem entre aquesta pel·lícula i El bosque del pantano? Home, el canvi és 200%. El que m'ha après tant com professionalment, personalment, ho hem aplicat tota aquesta pel·lícula y el resultado es la bomba. Además, los personajes principales no somos nosotros como en la anterior, son unos chicos que hicieron un casting y lo hemos cogido de allí. Molt bé, fantàstic. Per tant, heu fet un procés de selecció, heu agafat les persones que heu cregut més oportunes per realitzar cadascun dels papers, i en quin procés ara mateix està la pel·lícula? En quin moment es troba? Pues ara mateix tenim... ens queden 5 dies de rodatge i ja el que queda és postproducció, preparar la banda sonora, que ens estan ajudant bastanta gent del País Basc, un grup de música de Calafell que es diu Kilminator, i la veritat és que tot està quedant molt bé. Molt bé. De fet, és una cosa que podem destacar també, que des d'un bon principi heu comptat amb molta gent que us ha volgut ajudar, que sí que us havíeu trobat per exemple, quan vau enregistrar El bosque del pantano, de vegades amb alguna barrera, no? Sobretot a l'hora de poder emprar el terreny, de demanar permisos i tot això, però més enllà de tot plegat sí que heu tingut molt de suport de moltíssima gent. Al final totes aquestes coses s'han solucionat, heu comptat fins i tot amb el suport de policies que en alguns moments us han pogut fer un cop de mà. Suposo que també, en aquest sentit, veure que la gent confia tant en vosaltres us dona força, no?, per tirar endavant el projecte, per fer-ho cada dia millor, per intentar arribar a més públic. La verdad es que no nos podemos quejar de toda la gente que siempre nos ha ayudado, tanto ayuntamientos como la policía, como gente anónima que no nos conocía y quería colaborar con nosotros y desinteresadamente lo ha hecho. Y estamos muy agradecidos. Y en esta, pues claro, todos los contactos que teníamos del Bosque del Pantano nos han ido conociendo y ahora hay muchísima gente que quiere colaborar con nosotros. Molt bé. Jo, com veig que la Judit i el Guillermo estan molt callats, jo els hi vaig preguntant cosetes. Ara els llançaré la pregunta: què és el que més els està agradant d'aquesta pel·lícula o els ha agradat de moment? A mí personalmente lo que más me gusta es que como yo no pude estar en el rodaje del Bosque del Pantano, ahora en esta estoy conociendo a muchísima gente, gente súper maja y todo el rollo, y la verdad es que es una forma de evadirse de muchas otras cosas haciendo la película, personalmente. Molt bé. Lo que más me gusta es de la película es los actores, que son los niños,
que se lo están trabajando, vamos, como adultos. Lo están haciendo súper bien. Molt bé. Y eso es lo que más me gusta de la película. D'acord. I a la Judit? Ay, me gusta todo en general. No, a ver, no sé, en la otra película éramos Ara dirà, más... el maquillatge, dirà. No, en la otra tuve un poco más de trabajo. En esta, a ver, es diferente. O sea, es maquillar a los niños cada día Sí. que se graba. Pero bueno, no solamente es eso, también ayudamos con lo que podemos y aparte yo también interpreto Sí, sí, sí. poco menos que en la del Bosque del Pantano, pero también estoy ahí. D'acord. També teniu aquesta cosa amb el públic infantil, no? Que a la primera pel·lícula ja van veure la seva presència i ara continueu amb els nens i a més, com comentàveu, no? Uns nens que traspuen una professionalitat que de vegades doncs, ens deixa impressionats i bocabadats, oi? Sí, bueno, en el casting que hicimos estábamos con un poco de miedo porque, claro, el casting no era lo que están haciendo ahora. Pero bueno, lo escogimos muy bien. O sea, cogimos a Joel Josende, que en el casting estaba un poquito nervioso y tímido, pero dijimos, este seguro que vale. Y realmente lo está haciendo súper bien. Y a Albert Tria, por ejemplo, que también es un poco gamberrete, pero también lo está haciendo muy bien. Y también está Enzo, Clar. Enzo, que era el protagonista del Bosque del Pantano y también hace de hermano pequeño. Clar, és que l'Enzo, a més, és una mica el culpable de que tot això Sí, sí. comencés, no? Expliquem una mica la història. L'Enzo se li va acudir que volia fer una pel·lícula, oi? Sí, bueno, era Halloween, entonces Judith le comenzó a maquillar de fantasma y a partir de ahí pues empezamos a grabar y como el niño quiere ser actor, pues bueno, empezamos a hacer unas tomas hasta que se hizo la película del Bosque del Pantano. Y ahora, claro, en la siguiente hemos decidido hacer esta película más juvenil Sí. para que los niños de su clase o que puedan ir a verla, porque claro, en esta se enfadaba porque sus amigos tenían miedo de ver el Bosque del Pantano. Clar. Entonces hemos decidido hacer esta. El cinema enganxa? Sí, sí, mucho, la verdad. Más cuando, o sea, mientras lo estás haciendo y luego el resultado cuando lo ves, dices, es que hay que seguir, porque se queda muy bien. Esteu enganxats al cinema ara Sí, mateix, ho confesseu. Sí, la veritat és que... Sí. Quan acabeu totes les tasques que us queden pendents, aquests 5 dies de rodatge, de producció, tot el tema de les bandes sonores que comentàveu, quins són els següents passos? Bueno, el primer serà fer una premiera amb la gent que ha col·laborat i bueno, els familiars i això. Farem una premiera, segurament intentarem que sigui a Cubelles i després l'estrena la següent setmana la farem al Teatre Calafell i així consecutivament a tots els llocs que podem ficar la pel·lícula. Si podem també a Torredembarra la ficarem. Molt bé. Per tant, ara mateix el que us teniu per davant, el que us queda és una gran feina de promoció. És el més difícil i és el que estem començant ara. També la feu vosaltres mateixos? Tot. I com contacteu amb la gent, amb qui parleu? Bueno, es a través de las redes sociales, Twitter, Facebook, el blog, que ahora tenemos la página web, pero está en proceso. Así que por ahí se mueve todo, si no. D'acord. Com us hem de cercar? Com a Zolen Films? Sí, zolenfilms.com. Y ahí pues está el Facebook, el Twitter, está todo ahí ya. Molt bé. La pàgina dieu que està en procés? Bueno, Sí, tenim una provisional i ara estem creant una altra en paral·lel i quan la tinguem finalitzada substituirem una amb l'altra. D'acord, ara mateix si entrem a zolenfilms.com Sí. podem Funciona. veure Es el una blog, pàgina web. pero bueno, sí es lo Sí, mismo. funciona. Ahí D'acord. està Sí. tot. Molt bé. I a YouTube doncs, ja hem dit que poden trobar la pel·lícula completa del Bosque del Pantano, poden trobar informació sobre també Más allá de la imaginación i alguna entrevista també penjada. Si entren a la vostra pàgina també. Sí. He vist avui que hi havia una entrevista, per exemple, de 3 de 8 TV. Sí, això Per mateix. tant, doncs, la gent que vagi entrant i que vagi veient i si hi ha algú que vol contactar amb vosaltres també ho pot fer a través de les xarxes socials pel motiu que sigui, doncs algú que vulgui participar a les vostres pel·lícules, que us vulgui ajudar, que us vulgui contractar. No, Mai se sap. mai se sap. Ho pot fer a través d'aquestes vies, Sí, no? ahí está el correo electrónico. Bueno, és info@zolenfilms.com. Sí. Allà, sí, qualsevol cosa que vulguin poden enviar un correu. Molt bé. Suggerències, el que vulguin. Molt bé, doncs a la gent que ens escolta recomanem que vegin El Bosque del Pantano, que és la pel·lícula que de moment poden trobar a la xarxa i veure de forma íntegra, i nosaltres des d'aquí us convidem a tornar quan tingueu la pel·lícula acabada, que ja estigueu en plena promoció, que la vulgueu moure i que ens expliqueu doncs, ja amb la pel·li acabada com ha anat tot, aquests últims dies de rodatge, de muntatge, les bandes sonores, també si podem escoltar-ne alguna ens agradarà posar-la, punxar-la i explicar una mica doncs, com ha anat també amb els músics, la tria, i ja us dic, enhorabona per aquesta constància, per la força, per la il·lusió, sobretot que teniu amb el projecte i sobretot per donar-li també l'oportunitat a aquests nens i a l'Enzo de complir el seu somni ja des de tan petitó.
Gràcies per haver-nos acompanyat. Recordem, Antoni Villazán, director del Bosque del Pantano i de Más allá de la imaginación, en aquest cas, que és la pel·lícula que s'està creant, Eva de Salas, guionista, Judit Gómez, actriu i maquilladora, i en Guillermo de Salas, ajudant tècnic, són les persones de Zolen Films, abans m'ha passat el mateix, Zolen Films, que ens han acompanyat. También nos faltaría otra persona Ay, del Víctor. grupo, el Víctor Beltrán, que de aquí le mandamos un saludo. Hola, Víctor. D'acord. Seguro que nos está escuchando. Sí, doncs li enviem una abraçada des d'aquí i ja ho he dit, que podeu tornar un altre dia a veure si al Víctor li va bé l'horari, pot estar aquí amb nosaltres també i conversem amb ell. Gràcies als quatre, que vagi molt bé. Moltes Muchas gràcies. gracias. Adéu-siau. Bé, i nosaltres ja arribem al punt i final del nostre programa. Ens acomiadem perquè ja sabeu que aquest programa s'acaba a les 7 de la tarda. Dilluns tornem amb més coses a la sintonia de l'Ona a la tarda. Fins aleshores, que vagi tot molt bé, que tingueu un molt bon cap de setmana i que gaudiu de tot el que pugueu. Adéu-siau. Will you win? It's your show now. So what's it gonna be? 'Cause people will tune in. How many train wrecks do we need to see?